Bé, bon dia de nou. Ara són les 11 i 9 minuts del matí. Seguim aquí en directe a la primera columna, Canal 21 Ebre. I com que és dimarts, ja saben, hem de xerrar una estreta en Alicia Gamondi. Molt bon dia. Molt de gust, no? Aquí un ratet. I tant. En primer lloc, volies comentar que s'ha format una nova comissió de festes a Remolins. Sí. I, de fet, han muntat unes festes de tardor. Tenim el cartell, no sé si el podrem posar, però és curiós, no?, com s'ha constituït aquesta nova comissió de festes a un barri tan festero com Remolins. I tant. Jo felicito a la comissió de festes, a l'Associació de Vins de Remolins, perquè saps què passa? Que jo lo que d'esta notícia m'agrada molt és que les associacions de veïns, com no tenen comissions, la majoria, què passa? Que s'han convertit en moltes en comissió de festes. I durant tot l'any, jo suposo que sí que deuen d'anar fent coses, moltes pues, fan activitats, però l'associació de veïns, quan van sortir les associacions de veïns, que una de les primeres va ser la de les cotxeres de Sants, que va ser la revolucionària, l'esperit de les associacions de veïns era, o sigui, vetllar pel barri i totes aquelles coses que hi haguessin mal fetes, anar a l'Ajuntament i dir, escolteu, això està malament, això, esta cera la tinc malament, perdó, esta vorera la tinc malament, esta llum no funciona, aquí l'aigua m'invaeix, i era l'espírit de les associacions de veïns, era reivindicatiu completament. De pensar completament. Que feien democràcia quan encara no hi havia democràcia. Sí, senyor. Van sí, començar senyor. A construir sí, la democràcia. Senyor, perquè va ser com una revolució enorme. Aquí a Tortosa, quan se van fer, primer va ser, penso que la de Jesús, després la de Ferreries, o van ser quasi a l'aparell, a veure, també van ser unes associacions que van ser molt de dir, escolta, necessitem que les coses, jo recordo a Ferreries en lo del trànsit, que era horrorós, només hi havia un pont i allò era un coll de cotxes enorme, i es demanaven semàfors, es demanaven urbanos, es demanaven moltes coses, al final se va aconseguir, i així moltes coses. Després les associacions de vins s'han anat convertint més que a nivell de notícia com a redimicar coses, que també ho fan, jo sé que ho fan cada dia, s'han anat convertint més en comissió de festes. Llavors, a mi m'ha agradat molt que s'anunciï que es fa una comissió de festes, a més tinc entès i algo m'han sonat per les orelles que serà una comissió de festes molt jove, això és molt bo. Això és molt bo, que entri gent jove a fer activitats al barri és boníssim. Que a més hi entri saba nova, perquè les associacions de veïns s'han de regenerar. O sigui, jo penso, jo sempre he estat 4 o 8 anys a un puesto i fora, després ja prou. Perquè si no, el cap te va rodant sempre al final el mateix i tu necessites crear, necessites ser una persona activa i ser una persona creadora. I quan estàs molt de temps en puesto, a vegades, saps? Voltes pel mateix lloc i necessites una mica oxigenar. I les associacions de vins, doncs, moltes carreguen en les festes i llavors què passa? Que tenen un faenot enorme. I jo penso que la funció de les associacions de vins també és lúdica, però no és fer festes, és altres coses. I és molt bo que a Remolins s'ha creat aquesta comissió de festes en gent jove, que ara faran les festes de la tardor el dia 28 i 29. 28 i 29 d'octubre, que a més ho han emprès en moltes ganes i tenen molta il·lusió. Jo penso que no els podem decebre, no? A Tortosa crec que hem de participar no només en el nostre barri, sinó anar als altres barris a conèixer. Mira, jo vaig estar aquest estiu fent el pregó de la gent gran del Rastre. I recordo que quan tu la meva va dir vaig pensar, ostres, Alicia, tu tota la vida de Ferreries, que has de dir del Rastre? Però em va començar a vindre a la memòria totes aquelles acaminades des de Ferreries al Rastre que anava a casa amb en germana a veure amb uns nebots, que hi anava tots els dissabtes, i em van començar a vindre a la memòria tota una sèrie de gent i de fets del Rastre que em vaig tindre, jo crec que en tindria no per a un pregó, sinó per a més, no? Vaig fer unes paraules d'elogi al Rastre enormes. I crec que la gent de Tortosa no som
Som gent molt de barri, però també som tortosins i tortosines i també mos estimem els altres barris, els Remolins, mos estimem el casc antic que tant hi hem estat i d'alguna manera volem que tot això se potenciï, el temple, tota la part, no sé, hem viscut i a més la meva generació hem tingut la sort que hem conviscut amb gent de tots els barris. O sigui, nosaltres érem una colla que igual hi havia gent, jo què sé, del carrer Montcada, de la part de Remolins, del carrer Rosselló, de Ferreries, de l'Avinguda Generalitat, hi havia gent de totes parts. I érem una miqueta, això, érem Tortosa. I això és molt bonic. Jo felicito a l'associació, també... Hi ha que dir que l'Associació de Vins els ha donat molt recolzament, que és una entitat que estarà lligada a l'Associació de Vins, no pas anirà cada una pel seu lloc. I és bo que les associacions de veïns, en això, que s'hi posi gent jove, que facin comissions, comissions com la de festes, comissions com la de cultura, comissions... Per què? Perquè la Junta en si s'hauria de dedicar al barri, ja s'hi dediquen, jo no dic que no s'hi dediquen, però s'hauria de dedicar més... focalitzar al barri i en aquestes comissions, d'alguna manera, llevar faena a la Junta, que en té molta. Sí, perquè després les juntes de les associacions de veïns se desgasten molt en l'organització de les festes. Sí, sí, té desgast. És una faena molt, molt, molt feixuga. La gent és que no ho sap. Jo recordo, nosaltres, jo les dues associacions de veïns que he estat, des d'estar a la barra del bar venent, hasta plegar cadires, hasta tal i quina hora, a vegades ha estat tallades i tot, i de tot, fer els comptes, anar a comprar, vull dir, que és una sèrie de coses enormes que semblen tonteries. Les festes donen molta feina, molta, i després donen la preocupació. I si plou, com pagaré? I si no ve gent, com pagaré? I després, per això et dic allò de renovar, perquè tu... Quan fas festes t'has d'anar renovant, de canviar activitats, de fer coses més... d'anar actualitzant-ho. Per això necessites gent jove, gent jove. La gent gran va molt bé. Jo recordo que a Ferreria sempre agafàvem jubilats, perquè els jubilats en aquells temps que no hi havia correu electrònic ni res de tot això, mos en sobraven, mos anaven a correus, vull dir, feien un faenot. I això ho passava en pipa allí, la gent jubilada, perquè xerraven, se passaven el matí, socialitzaven moltíssim, se sentien útils. I a més estaven a la Junta, que tenien aquella expertesa que nosaltres no teníem. I com ve la gent jove, perquè la gent jove te porta aquestes actualitzacions de coses que de vegades se't perden. I dius, ostres, això no ho coneixia. No, no, doncs això ara està molt de moda, doncs fem-ho. I és bo, és bo. És bo que renoven també les entitats. Este cap de setmana hi ha hagut la fira de les entitats socials a Tortosa, al parc, abans hem vist la notícia. Que Déu-n'hi-do. Se va omplir d'activitats. Déu-n'hi-do si hi ha entitats a Tortosa, Déu-n'hi-do els serveis que fan i que hi hagi molt de recolzament cap a aquestes entitats, perquè de veritat, jo en coneixo diverses i la gent que hi ha és molt altruista, és gent molt treballadora i és gent que allà on t'està ho sent en el cor. I això és el més bonic del món que hi ha i jo penso que se'ls ha d'ajudar moltíssim. També penso que ha d'haver molta col·laboració, aquí sí que ha d'haver molta col·laboració públic-privat, perquè aquestes entitats subsisteixen en el que els ajuden i en el que poden. Moltes tenen sòcies o socis, moltes no en tenen i moltes viuen també de les subvencions. Llavors jo crec que fan una feina molt bona i que és una feina que s'ha d'ajudar. Sort tot això, se'n cuideix el govern, se'n cuideixen els governs municipals i els governs estatals i regionals, i dir-li com vulguis, sort, se'n cuideix tot el públic i no haguéssim d'existir el privat. Però avui per avui necessitem molt, molt de la col·laboració públic-privada, moltíssim. Jo crec que el gran èxit del futur per a que d'alguna manera la societat funciona és aquesta col·laboració. També suposa una implicació de la ciutadania en la cosa pública, més enllà d'anar a votar cada 4 anys a un partit o a un altre. Per això en els consells municipals, si funcionessin com han de funcionar,
també hi hauria participació. I si els consells municipals anessin rodant, també hi hauria participació, vull dir, de la ciutadania i implicació de la ciutadania. El que passa és que hi ha entitats que fan altres coses que també és bo que estiguen, no? Vull dir... Un bon exemple de col·laboració público-privada, el Festival a cel obert de Tortosa. Aquest cap de setmana ha tornat a ser un èxit en la seva desena edició. Què t'ha semblat aquesta desena edició de la cel obert? Jo et vaig dir una cosa, a mi m'ha agradat més aquesta que l'anterior. Les primeres me van agradar molt. Les dues últimes potser... Clar, a veure, això és una opinió molt personal, perquè l'art és molt subjectiu i és molt personal. I aquesta edició m'ha agradat més que l'edició passada. Jo penso que, tot i que l'edició passada, a mi personalment, no m'agradés tant, m'agrada que es faigui. M'agrada que es faigui per cobrir llocs que els tortosins i tortosines i la gent que ha de fer de fora moltes vegades no pot veure. Després vesteix els edificis tan bonic, vesteix Tortosa tan bonica... És que jo, més que a cel obert, li diria Tortosa es vesteix de guapa, perquè és que és molt bonic veure totes aquestes obres, n'hi han de molt originals, n'hi han de molt ben posades, i a més, també et diria jo, en un pressupost de cada obra, que déu-n'hi-do el que fan en el pressupost que tenen. Vull dir que... S'ha de felicitar la directora, la Cristina Bestratén. Cristina Bestratén, perquè jo crec que ja no és la directora, sinó la ideòloga, la que va idear una mica el fer això a Tortosa. I crec que és un festival que s'està consolidant, que està venint gent de fora i que li està donant molt bona fama a Tortosa a nivell cultural i a nivell de capital de les Terres de l'Ebre, també... en el que és la cultura, no? Molt bonic, que dure molts anys i que es pugui fer molts anys, perquè de veritat mou molt. Veus gent de dia, de nit, veus gent... Te trobes a uns, te trobes als altres, sociabilitzes, i inclús molta gent de fora que veureu que això és molt bonic. Parles d'art, no? Perquè, en definitiva, comentes quin pati t'ha agradat més, quin pati t'ha agradat menys, i acabes parlant d'art, no? Fas un exercici, no? De crítica cultural, no? Clar, és que és això, perquè, clar, com és tan subjectiu, tu pots dir, és que a mi m'ha agradat més aquesta, a mi m'ha impactat més per això, per allò. No, doncs a mi m'ha agradat més l'altre, no sé què, o coincideixes, vull dir... La veritat és que després també va molt bé els cartells que hi ha fora, que te'ls llegeixes, i després fas, jo això no ho hagués interpretat així, no sé què. Hi ha altres que dius, ostres, sí, jo ho interpreto, no sé, estava lo de les cierves que de seguida veies, que les espècies invasores... Si no haguessis llegit el cartell, haguessis dit, bueno, això és un caragol, això... Però, i després, al llis el cartell, comences a interpretar. És molt bonic, molt bonic. I segur que és molt bonic portar els crios a veure estar. Llàstima que no es pugui tocar, perquè, bueno, alguns sí, però els crios necessiten també del tacte per entendre moltes coses. Però és molt bonic. Molt bé, la restauració també ho va notar, perquè vaig veure que estava quasi tot ple. Tots els locals de restauració. Sí, clar, és que una cosa porta a l'altra, la restauració, les botigues, vulguis o no, algú va dir que de picar d'entrar a les botigues a comprar. Una persona que anava amb mi, la mateixa colla, va comprar una pisateria que han obert nova allí al nucli antic. És que és això, és que una cosa... Si ve gent, la gent acaba gastant, perquè quasi dius, ui, vas de viatge, quasi gastes més que una tonteria, que no la compraries aquí, te la compres. I això és així, i dona, i la restauració no en parléssim, hotels, bars, restaurants, tot això fa goig que vingui gent, i fa goig veure esta Tortosa viva, esta Tortosa que torna a ser una Tortosa, capital de les Terres de l'Ebre, una Tortosa que a mi m'agrada molt. Hem vist abans també una notícia que també volies comentar, que és la Gala Solidària de Metges Solidaris de Catalunya. S'ha fet aquí a Tortosa este cap de setmana per recaptar fons per a un
una iniciativa materno-infantil, no? Sí. A Àfrica, si no tinc malaltia. Sí, a l'Àfrica, Príncipe i Sant Tomé i Príncipe. Uh-huh. Jo desconeixia, feia molt de temps que me n'estàvem parlant de metges solidaris de Catalunya, metges i metgesses, hauríem de dir, uh-huh. solidaris de Catalunya, i la veritat, vaig anar a la gala i me va tocar el cor. I quan una cosa et toca el cor, és, vol dir que l'han sapigut, no diria vendre perquè és molt feo, sinó que l'han sapigut transmetre. El president, no me'n recordo del nom del president, mira que vam estar rato allí, però és ebrenc, esta ONG surt de l'Ebre, uh-huh. i la veritat és que quan va parlar te toca el cor de veure els desastres que s'estan fent al món en la gent pobra. I el patiment que hi ha, i que nosaltres, clar, aquí vivim molt còmodament i no me'n donem compte d'això. És que això cau molt lluny de mi, com les guerres. Cau lluny de mi. Però la veritat és que és una cosa que penso que ens hem de començar a sensibilitzar i fer el que fa aquesta gent. A mi m'agrada molt perquè aquesta gent el que fa és anar al país d'origen i solucionar el problema. Ara se'n van a fer operacions per a nens, infants cremats, per a fer-los el trasplantament de pell, perquè diu que n'hi ha que estan completament destrossats. Cada operació d'aquestes val 500 euros. Doncs bé, escolta, entre tots podem pagar-ne moltes d'operacions d'aquestes, uh-huh. i les empreses que tenen, generen molts de diners, en poden pagar una o en poden pagar dos. Jo els convido a la gent a que miren Metges Solidaris de Catalunya i que en compte d'apadrinar pues, un nen, no, apadrinés una operació i, uh-huh. i apadrinés tota la tasca que fan. Això va començar anant en un París-Dakar, van aprofitar el París-Dakar per dur un camió de material i així. Fa 28 anys que no, que van començar fa 30, el que passa és que els dos primers anys la sí. institució encara no estava feta, però la veritat és que va ser una gala bonica, va ser una gala molt participativa, no sé, no han dit quants diners, però jo crec que en definitiva, els diners eren molt importants, per a aquesta gent és molt important, però també va ser molt important el missatge que van transmetre de necessitat d'anar als països orígens a solucionar els problemes al país origen que hi ha. Llavors, potser no hi hauria tant de problema, no? Uh-huh. Jesús Pérez és el Jesús president d'esta sí, ONG que va néixer a les Terres de l'Ebre. És de Deltebre, Jesús Pérez, i és un home molt senzillot, molt humil, uh-huh. és metge a la Tecnon i vull dir s'ha mogut moltíssim. Ell va veure una cosa que a mi me va, a mi hi ha dues coses que em van sobtar molt. Una que va dir jo he perdut el seu pare, té tres filles i no el veien perquè ell quan tenia vacances se n'anava a l'Àfrica a curar, diu, ja he perdut, i quasi ho dia plorant d'emocionat, diu, però sort que ara les meves filles entenen el que jo feia i el que jo he fet. Diu, he sacrificat pel seu pare, ho he sacrificat. Diu, i clar, li dolia, pobre, i estava emocionat. Diu, sort que les meves filles ara ho entenen, que moltes vegades no entenem el sacrifici els fills que fan els pares o les mares, no? I que moltes vegades hem d'entendre aquests sacrificis. I després una altra cosa que van dir molt bonica és que el plor d'una mare, allí es mor un crio per minut i es moren moltes dones al part i moltes dones embarassades, i diu, el plor d'una mare quan se mor un fill és el mateix plor aquí que allà. Clar. I això n'hem de ser conscients. Per això la gent, si pot entrar per internet a Metges Solidaris de Catalunya i pot participar, ni que siguin un euro, és benvingut. Uh-huh. Jo no ho soc, de l'associació, jo col·laboro en el que dono, però no ho soc, però bueno, cal
cal ajudar. Sobretot quan veiem com està el món, no? Ara tenim una guerra més, no? La guerra d'Israel I Palestina. I Hamas a Gaza, no? Mira, aquesta guerra, jo dic que hi ha tres coses, a veure si em recordo els tres punts. Un punt és la testosterona que hi ha. Perquè n'hi ha molta de testosterona. A veure, jo t'he pogut envair perquè t'he burlat, i a més ho faig per venjança pels territoris, un acord que va arribar a l'ONU fa molts anys i que ara ja no és, s'haguessin pogut tornar a assentar, potser, no sé, dic jo, potser és molt difícil. I la cosa ja ve de temps, i clar, burlar la intel·ligència, que diuen que és la més gran del món, el Mossad, la intel·ligència israeliana, que diuen que és la més gran del món, a nosaltres us hi ha tocat l'orgull. Però no és una qüestió ja de... que m'estàs prenent el pèl. Són orgulls el que hi ha, i guerres religioses, si vols dir, potser també, no? I llavors hi ha molta testosterona pel mig i això està fent molt de mal. Igual que a Ucrània i Rússia, també fa, també. Hi ha molt de... Aquí estic jo. Si almenys fessin com, no sé, a l'època victoriana a Anglaterra, que se n'anaven al bosc i se batien en duelo i es mataven els dos o se'n matava un, doncs bueno, no té més conseqüències. Però aquí el problema més gros, que per a mi, número un, és que estan atacant tant a un lloc, tant a Ucrània i Rússia com a el que és Palestina i Israel, estan atacant població civil, que la població civil el que vol és subsistir. Ja no dic viure allí, pobra gent, a la frontera de Gaza, ja no dic viure, ja dic subsistir, i pobra gent l'estan matant i estan pagant gent com tu i com jo que estem aquí. I l'altre problema gros que hi ha és que, clar, en totes aquestes guerres no són ells, és tot l'entorn, que si Estats Units, que si Europa, que si Iran, que si Líban, que si... Saps? Sí, sí, que es pot... Tot això s'està marejant en una olla d'olla barrejada que diem aquí, que, ojo, el que pot arribar a passar. Perquè jo no vull ser alarmista, però la Tercera Guerra Mundial hi ha dues coses molt grans, i és la tecnologia que hi ha avui en dia i tota la part de tecnologia d'internet, de tecnologia... I clar, fa temor. I tota la ciència com està avançada en bombes que no són visibles. I fa temor, fa temor. Per tant, jo penso que és molt difícil que mentre hi haguen estos egos manant que hi ha i aquesta falta de democràcia a molts llocs, vull dir, estem en perill tots. Per això he dit abans, clar, diem, és que l'Àfrica està molt lluny, jo no sé què passa, tanco la vista, és que la guerra, uf, aquesta està a la frontera, està molt lluny de mi, o Ucrània està més a prop, però bé. I, a més, ara ja s'ha normalitzat la guerra, que això és el pitjor que hi ha. És el pitjor. Que ja s'ha normalitzat. Primer mos bombardegen a notícies i després ja es normalitza. Llavors, sí que està llum, però ojo, ojo. Molt bé, o molt malament. A part del petroli ja s'ha pujat, i ja veurem. Espera. I si es puja el petroli, es puja tot, eh? Sí, sí. És preocupant, és molt preocupant. Una guerra sempre és el pitjor que hi ha. Quasi no tenim temps, però hem de parlar també, abans hem tingut la regidora d'Hisenda de Tortosa, la Maria Jesús Vinya, hem de parlar d'aquesta modificació de les ordenances fiscals, d'aquesta actualització dels impostos i taxes, per a fer front a un dèficit que el govern municipal calcula en 4 milions d'euros per a l'any que ve. Mira, jo crec que la gent de peu no entenem si hi ha dèficit o no hi ha dèficit, perquè uns te diuen que n'hi ha, els altres te diuen que no, que ho estan fent malament. Per tant, al final no saps a qui fer cas. Això t'ho dic a peu de carrer,
persona ignorant que no sap d'economia ni res. Jo el que sé com a ciutadana és que els impostos estan cars a Tortosa. L'IBI està quasi al límit de lo que es pot pagar. Si ara el pugen i el posen al límit. Clar, ells parlen en números. Ojo, que puja, no sé si són en un puesto... L'IBI puja un 17,95%? No, però en diners. En diners no sé si són... L'IBI, si un rebut mitjà és de 300 euros, sí. Pujaria 54 euros més. Ah, no, 54 euros més... Avui... I la brossa, si ara paguem un 118, pagaríem 33 euros més. 33 euros més, claro. Dius, ah, és que això durant l'any no és res... No és que no sigui res, que ja estàs pagant molt i has de pagar més. Claro, tenim, si tu mires l'IBI, per exemple, Barcelona, que he mirat jo, Alicant i Sevilla, els IBI són molt més baixos que els de Tortosa. Estan en una mitjana del 50% de lo marge que es pot pagar. Clar, si a Tortosa el pugem, i arribem quasi al tope, que ens diuen tant me fa l'IBI rústic, com l'IBI d'urbà, com l'IBI de casos especials. Els tres IBIs. Si es pugen de la manera que els volen pujar, ja arribem als topes. Perquè em penso que, no sé si és el rústic i està al tope, no ho sé, ho dic de memòria. El rústic puja un 11%. Doncs estarà al tope. Llavors, què passa? Que aquí, qui més que menys, té la seva muntanyeta de garrofes i d'olives que al final diuen, escolta, en el que estic pagant... ja no la treballo, perquè si l'he de treballar, m'he de recollir les garrofes que me les paguen com me les paguen, l'hem passat molt bé, però ara ja molt malament, les olives encara em trec alguna cosa, però damunt he de pagar els teus impostos, al final te desesperes, i en l'urbà te desesperes a que clar, cada vegada tindre un pis cada vegada és més car. Jo penso que l'IBI l'antic govern no el va pujar i potser l'hagués hagut de pujar, ara el govern no puja, però penso, sincerament, com a persona de carrer, que ni s'hagués hagut de pujar abans ni s'ha de pujar ara. Perquè, al final, qui paguem el pato som les persones que anem pel carrer senzillament, que cobrem un sou i que això, el sou no va pujant, però sí que van pujant els impostos. Van pujant els impostos d'aquí, van pujant els impostos d'allà, i, sobretot, va pujant el menjar i va pujant les primeres necessitats. Que això és el que parlàvem l'altre dia de la pobresa menstrual, no? Doncs el mateix, hi ha la pobresa econòmica d'anar a comprar el menjar i al final, quan te pugen tant els impostos. Com s'ha de fer les fórmules de l'Ajuntament? No ho sé, jo crec que l'Ajuntament, clar, la manera de recaptar que té són els impostos, no en té d'altre, però és que al final qui ho paga és el poble, i anar als màxims, com repeteixo que quan vas a canviar el nom de l'aigua, penso que és la tercera vegada que ho dic en aquest programa, quan vas a canviar el nom de l'aigua no és lícit que sigui l'Ajuntament de Tortosa en l'Ajuntament de Camarles els més cars, quan hi ha ajuntaments que vas a canviar el nom, el titular de l'aigua, i no et fan pagar un duro. I aquí ja vaig dir que et fan pagar el 100 i pico d'euros, més després agafa el boletí perquè et faci un boletí un i paga els diners. Clar, totes aquestes coses al final és que què passa? Que et donen a no fer córrer el diner perquè el necessites per a menjar. Després la regidora ha dit una cosa interessant també, que encara no entenc com pot passar que hi ha gent que no paga el que li toca. Hi ha gent que se'n lliura de pagar el que li toca el 2023. Això és feina d'ells. És feina d'ells. Clar, si la gent no paga el que li toca, és feina d'ells. Els que paguem el que ens toca, religiosament, que es diu, i ho fem cada dia, vull dir, i quan arriben els impostos, que t'arriben per base, i si no ho pagues, te multen. Jo totes aquestes coses de la gent que no paga el que li toca tampoc ho entenc, no ho entenc, perquè avui en dia està tot informatitzat, vull dir, no és com abans que passaves llista per llista i tenies que anar fent un paper, està tot informatitzat, tampoc s'entén, però bueno.
En fi, i un últim tema, la presentació del document marc de la llei d'amnistia, també la volies comentar, no? Sí, avui se presenta el document marc de la llei d'amnistia i no sé com serà este document, no en tinc ni la menor idea de com serà, més o menys han anat donant algunes pistes, però la qüestió és sempre pensar que l'amnistia no és un camí de perdó, perquè no es pot pensar que sigui un camí de perdó perquè algú ha fet alguna cosa malament, ni molt menys, sinó és un camí de rectificar allò que s'ha fet malament. I jo penso que això ha de quedar molt clar, tant per a la gent que està a favor de l'amnistia com per a la gent que està en contra de l'amnistia. Perquè d'amnistiats de l'època franquista n'hi ha molts, eh? D'amnistiats econòmicament... De l'amnistia, per això dic econòmicament, amnistia fiscal. N'hi ha molts, i no es va fer tant de bombo i platillo, però resulta que ara, com és amnistia a gent de Catalunya, i en nom de Catalunya, aquí hi ha un rebombori enorme. I també fa una reflexió de que aquesta amnistia, jo crec que, això és una qüestió també molt subjectiva, no es fa per una convicció ideològica, se fa perquè es necessiten uns vots. Perquè es necessiten 7 vots, no? I això és una pena, això és una pena, això sí que és pena, grossa. Així ho tenim. Alicia, moltes gràcies. A vosaltres. Nos tornem a parlar la setmana que ve. Pues sí. Gràcies. Hasta que mos escolta la gent, eh? Sí, sí. Jo crec que sí. Gràcies. A tots vostès també moltes gràcies per la seva atenció. Nosaltres ho deixem aquí, però tornem, ja saben, demà en directe aquí al Primera Columna. Molt bon dia, molta sort i salut.